trobades, debat, que diguem, és aquesta, trobant-se gent que segurament tenim una línia d'actuació semblant, però que participem de diverses entitats. Aquest és un país gran, amb moltes patalletes, que tothom va fent, però que trobant-se de tant en tant a reflexionar sobre algun punt que ens pot interessar, doncs aquesta és la vida. De fet, avui és la segona. I pràcticament són diferents els que van venir l'altre dia. És a dir, hi ha canvi. Alguns no poden, s'han esforçat, vindran, s'incorpora nou públic, estupendo, no? Doncs si anem creixent, anirà bé. La idea és fer una cada mes, l'últim dilluns de mes, i per tenir un dia fixe i a partir d'aquí anar fent. I també l'altra idea és que pugui sortir el tema d'alguna forma de la conferència que es dona aquell dia. Segur que ens donen idees vàries, estem parlant de persona, de societat, de vivència, cristià, evidentment. Aquestes idees que poden anar sorgint agafarien un tema per la propera. Per tant, també s'accepten propostes, etc. Els que ens convoquen, estem aquí al local de la Federació de Cristians de Catalunya. Benvinguts, doncs, al seu local, que és casa vostra també. L'Associació d'Amics de Sant Raimon de Penyafort, juristes, advocats i tal, inquiets per el respecte també a la persona i a la seva feina, no? I també l'Institut Manuel Muñoz. És a dir, són tres entitats en caire i en món diferent, però que en el fons, si veiem, acaben tenint la mateixa línia de tracte a la persona, buscar un camí d'actuació, de respecte i d'acompanyar. Aquesta és la idea. Doncs bé, avui comencem aquesta segona conferència. El títol que ens venen, la vegada passada que ens la va fer l'Àngel Miret, també conegut de tots, l'absència de Déu a la societat. Una societat cada cop més oblidada de la presència de Déu, però també despistada, que no sabem ben bé, i més en aquests moments històrics en els que vivim, doncs, moltes absències, no només Déu, sinó moltes absències sobre les que hem de dir. I avui, dintre d'una societat, qui la forma? Evidentment, persones. Això va sortir l'altre dia, no? I quin tracte, com l'hem de tractar, qui som, què anem, d'on venim, cap a on tenim. D'aquí, doncs, ve el títol de la conferència d'avui, la dignitat de la persona. Què és i el camí a seguir. I vam demanar i vam acceptar ràpidament, bona tarda, davant, en el doctor Jaume Mas. I vam demanar molt amablement, sense pensar-s'ho, vaig. Per tant, doncs, tenim un tema, conferència, públic, amb ganes de participar. Després farem debat obert, doncs tampoc serà fàcil. Benvinguts també els que esteu connectats, també podeu participar en el debat tranquil·lament i com dieu que ho sentiu, doncs va molt bé. Deixo la paraula en el president de l'Institut, si vols presentar l'ancian, jo que també ets bona nit. Sí, amb molt de gust. En primer lloc vull agrair a la Federació de Cristians de Catalunya aquesta activitat aquí. Com hem parlat, la idea és anar sumant un país de capelletes, anar sumant, és un repte important i estem en aquesta situació i en aquesta dinàmica. Tant, de moment som tres, oi? Però podríem anar afegint altres entitats interessades en la reflexió d'aquestes qüestions o conceptes bàsics de la vida, i de la transformació humanística i cristiana. En primer lloc, agraïment a la Federació de Cristians de Catalunya per deixar-nos aquestes instal·lacions i poder compartir aquests moments. Després també voldria fer un petit esment
que dins de la Federació de Cristians de Catalunya hi ha els equips de pastoral, no? De la política i la comunicació, que estan en una etapa que potser s'hauria de reformular, replantejar. I bé, penso que aquests moments de debat ens poden anar bé per veure si agafem ganes, no? Que participaran, ja li podem dir equips o li podem dir molta manera, no? Però formar algun tipus de grups de reflexió sobre la nostra realitat social, política, que ens envolta i que penso que ens hauria d'interessar i preocupar. I finalment, doncs, vull agrair sobretot als bons amics, no? El Xavier Puigdollers, el Joan Marc, que ja són amics de veritat, diríem, que es deixin convidar, en el cas del Jaume, una vegada més, no? A fer activitats amb nosaltres, i sobretot amb l'institut. I res, voldria fer una mica de presentació, no? Del doctor Jaume Aymar, per qui no el conegui, jo crec que és bastant conegut i per tant no necessita molta presentació. Però des del punt de vista d'una petita presentació formal, jo destacaria els seus estudis d'història de l'art, la seva preocupació per la Sagrada Família, per Gaudí, i també per Dalí, perquè en altres èpoques el tema de Dalí també ha estat objecte de la seva preocupació, per tant, els aspectes estètics, però també aspectes ètics i eticosocials, que jo crec que són els que ens han, com a mínim a mi, personalment m'interessa més, perquè la perspectiva eticosocial, de l'ajuda a l'altre, de millorar la societat, de construir espais d'esperança pels altres, com ha fet des dels seus càrrecs a Badalona, per exemple. I per tant, voldria també insistir en aquest aspecte, que no es tracta només d'una mena d'especulació, el que ha fet, sinó també una preocupació per la societat i la millora d'aquesta societat. En aquest sentit, li vam atorgar l'any passat el reconeixement Munier, que és un reconeixement que es fa un any sí i un any no, un any a una persona i un any a una entitat. Aquest any, com a entitat, li hem atorgat a l'Hospital de Campanya de la parròquia de Santana, en aquesta lògica d'aplicació pràctica, que l'any passat, a nivell personal, al doctor Aymar. I no em vull allargar molt, només insistir, perquè és molt sincera, en aquest agraïment, de veritat. I crec que el tema, d'altra banda, de la dignitat de la persona, jo que soc, igual que en Xavier del món del dret, també ens preocupa i ens interessa, perquè és el fonament, d'alguna manera, de tota, tots els que som de dret, el clau de volta, d'alguna manera, de tota la construcció jurídica de la nostra cultura occidental. I, per tant, és un tema, podem dir, filosòfic, però també jurídic, i voldríem que fos pràctic. Aquí sempre hi ha el repte, potser, de que aquests grans principis es poguessin concretar. Jo crec que veiem en aquest principi de dignitat de la persona la dificultat de plasmar aquests grans principis en realitats concretes, o sigui, en persones concretes, perquè veiem que hi ha grans, encara, mancances de dignitat en grans àmbits de la nostra societat. I amb això acabo. Només penso que és un tema fonamental que als juristes també ens interessa, a banda dels filòsofs i suposo que en moltes professions, medicina, jo què sé, arquitectura, fer coses dignes a la vida rica, sembla que és un element important d'aquesta vida. Per tant, per mi res més i molt agraït de poder compartir aquests moments amb nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies, Xavier, i a totes i a tots presents i virtualment presents aquí. Gràcies. Jo m'hi he de parlar des del cor, d'una manera senzilla, i en fi, si m'embolico massa, la concepció que em faci el senyal. No sé si se sentirà bé. Està molt lluny. Em dic que sí.
No, dic que sí perquè Sí, jo sí, estava... mira, aixeca el dit, Sí. aixeca el dit. Lluís, Sí. sí. Se sent molt bé, se sent molt bé. Domine non sum dignus. La primera vegada que de petit vaig sentir aquesta paraula, dignitat, va ser en negatiu. Senyor, jo no sóc digne que entreu a casa meva. Recordeu que abans de l'última reforma conciliar, aquesta fórmula es deia 3 vegades. I nosaltres, els jesuïtes, ho anàvem repetint i el germà Climent ens feia prou, amb una vegada n'hi ha prou, ens feia des de l'altar. Vinga, no soc digne, no soc digne. Anys després vaig saber que el non sum dignus és una fórmula llatina que s'usava fins i tot en el llenguatge col·loquial. D'on prové? Tots ho sabem de les paraules que el centurió romà diu a Jesús quan el Senyor s'ofereix per anar a casa seva a guarir el seu criat malalt. Aquell pagà no es considera digne que el Senyor entri a casa seva. Per què? La paraula grega pais, traduïda per servir no criat, és en realitat amant. És en realitat amant. I aquesta és una raó per la qual el soldat romà no volia que el jueu Jesús entrés a casa seva, per la relació que tenia centurió amb Saber. I Jesús lloa la fe del centurió i guareix en aquell pais malalt. La segona vegada que vaig sentir la paraula dignitat fou quan la promulgació de dignidades. No sé si ho recordeu, perquè aquí, no? Dels pares jesuïtes, dels quals vaig ser alumne, amb molta estima i amb un gran record. Aquesta celebració de la promulgació de dignidades s'havia fet al Palau de la Música Catalana i després es va fer en un dels edificis més emblemàtics de la companyia, l'anomenat Fòrum Vergés, a Balmes-Rosselló, actualment seu, crec, de la Universitat Pompeu Fabra, no? En homenatge, van dir Fòrum Vergés, en homenatge al pare Manuel Maria Vergés, jesuïta, que va ser una figura clau no solament en la història de la Companyia de Jesús, sinó de l'Església Universal, perquè allí, de les congregacions marianes, que tenien la seu al carrer de Casp, l'Església dels Jesuïtes de Casp, van sortir tant jesuïtes eximis com els 4 laics fundadors de l'Opus Dei. Les dignitats de les promulgacions eren emperador, príncep, penso mariscal, digne de menció, i l'assistència a aquest acte que es feia al final de cada trimestre era estrictament obligatòria. Estrictament obligatòria. Es deien poesies i cantava l'Orfeo Laudate, per tancar una mica el tedi d'anar proclamant dignitats, repartint medalles i cordons, que en algunes ocasions s'havien de tornar al final de l'acte. O sigui, 2 safates, cordons aquí i medalles allà. Alguns alumnes mai no eren dignes de res. A ulls d'ara, i des del punt de vista pedagògic, em sembla un sistema anacrònic, fins i tot marginador, que no crec que respongués a la ratio studiorum de la Companyia de Jesús. La dignitat estava en funció d'un determinat caire diferencial. Era una dignitat, un honor, que s'atorgava o reconeixia. Però aquí hi ha un element positiu. La dignitat ha de ser lloada. Ha de ser lloada. Lloança és reconeixement del do. Reconeixement agraït. Fixeu-vos que el nostre tarannà català és molt sobri a l'hora de fer lloances. La pedagogia tradicional familiar subratllava que el que cal fixar-se és en allò que no va bé. En el fill, a la filla, al nen, se li ha de dir allò que no fa bé. El que fa bé no cal dir-li, perquè ja se sap. Això és erroni. Jo només li puc dir a un deixeble, a un alumne, a un fill, allò que no fa bé, quan abans li he dit el que fa bé, realment. Amb una pedagogia molt negativa en aquest sentit, molt negativa. La lloança sincera, el reconeixement, afavoreix l'autoestima i enalteix la dignitat de la persona. En això crec que sí que anaven ben encaminades la promulgació de dignidades. Perquè una vegada jo plorant perquè no em feien digne de menció en res. Sempre digne de menció en 2 coses, agricultura, geografia, literatura, potser. I aquell any no em feien digne de menció en res, i jo plorava, anava plorant allà, adolescent, encara, adolescent, fins que em van fer príncipe en anglès. Doncs vaig entendre que anava més tard, ja me'n vaig respirar. Príncipe en anglès, imagineu-vos, bueno. A la nostra parla, la paraula dignitat, la trobem ja en un dels primers textos escrits en català, que són les homilies d'Organyà. També en Ramon Llull, la dignitat era un grau d'altesa jeràrquica.
Però a casa jo sentia sovint una paraula que semblava tot el contrari, indignar. I la deia sobretot el meu pare. Em vaig indignar. Estic indignat. Certament ell la feia sinònim d'enfadat, enutjat, però naturalment tenia els seus matisos, perquè indignat volia dir ferit en la seva dignitat. És com si diguéssim que un s'havia omplert de dignitat, indignat, per donar una resposta airada a aquelles persones que havien vulnerat la seva dignitat. Altra vegada hi ha implícit el tema de l'honor. El meu pare, tenia molt caràcter i responia a la indignació de manera airada. Aleshores, jo recordo haver vist gravats, estampes de Jesús indignat expulsant els mercaders del temple. I per mi em resultava del tot incomprensible. Si Jesús era bo, era pacífic, no era violent, com és que expulsava els mercaders del temple? Això no ho podia entendre, aquelles imatges, estava molt fuet. El doctor Isidre Gomàs Civit, el nostre mestre en Bíblia, mestre excel·lent, a la Facultat de Teologia de Catalunya, secció Sant Pacià, comentant aquest passatge, deia que aquell incident del Temple de Jerusalem no devia haver estat massa greu, perquè la guàrdia del temple no havia actuat. Però que no havia actuat. I, per tant, era un gest més aviat simbòlic, era una paràbola, el fet d'expulsar els mercaders del temple. Per què? Si Jesús s'identifica amb el temple del meu cos, doncs no era just que profanessin aquell temple convertint-lo en una cova de lladres. I per això Jesús actua de manera airada. El doctor Antoni Bosch, Veciana, expert hel·lenista, expert en Plató i professor també de la Facultat de Teologia, diu que el cristianisme en el seu origen és una fe de corporalitat. Que Jesús al darrer sopar va dir: això és el meu cos, aquesta és la meva sang. No va dir: aquest és el meu esperit, aquesta és la meva ànima, això és el meu cos, aquesta és la meva sang. Ell va parlar de carn i sang amb gran escàndol dels seus paisans, dels seus compatriotes. I permeteu-me aquí una acotació. Em resulta incomprensible com a les nostres eucaristies ens hem centrat en el pa sagrat i majoritàriament hem descuidat el vi per motius pretesament higiènics. Habitualment només el sacerdot i els ministres de l'altar, i de vegades no, combreguem amb els sanguis. Tot i que l'antiga festa del Corpus, tan tradicional a Barcelona, la segona processó més antiga d'Europa, doncs ara es digui solemnitat del cos i de la sang, pels nostres carrers i places continua passejant només la custòdia amb el pa blanc de la patent. I el vi, i la sang. És que hem oblidat que a la Basílica del Pi hi ha una capella dedicada precisament a la sang? És que desconeixem el miracle d'Ivorra, també dit del Sant Dubte, miracle d'aquell sacerdot, Bernat Oliver, que l'any 1010 va dubtar de que realment hi hagués la presència de Jesús en allà, i del calze va començar a brollar a borbolls gran quantitat de sang que va atacar els purificadors, els corporals i tots els draps que hi havia. I quan ho expliquen així, i borra. Potser no tenim en compte que aquí a Barcelona tenim una parròquia dedicada, o teníem, a la preciosíssima sang. La sang ha estat oblidada. És un cos sense sang. Un cos sense sang és un cos mort. El cos i la sang. Els qui ens diem cristians i catòlics practicants hauríem d'estar indignats perquè tots tenim el deure, perquè tenim el dret de combregar amb el cos i la sang de Crist. Si no tenim un problema de salut que ens impedeix fer-ho. Per què? Ha quedat reduïda a una pràctica de les comunitats religioses i no es fa a les parròquies o comptades parròquies. Tornem a les dignitats. Una vegada vaig sentir el doctor Jovany en una homilia que protocolàriament, en lloc de dir excel·lentíssima, reverendíssima, va dir senzillament digníssimes autoritats. Perfecte, digníssimes autoritats. Ho vaig trobar intel·ligent. Evidentment, era una fórmula retòrica, perquè existeix des de l'edat mitjana, es deia digníssima mare abadessa, en alguns textos del català antic, com és després parlar d'eminentíssim, il·lustríssim o excel·lentíssim. En una dedicatòria manuscrita a la gran pianista Maria Canals Cendrós, penjada a l'Acadèmia Musical que dirigia a la Gran Via de Barcelona, hi vaig llegir: a Maria Canals
digna filla de sos pares. Digna filla de sos pares. L'ús en aquest cas semblaria justificat, tals pares, tal filla. La filla era digna dels seus pares. Hi podia haver un lleu matís d'ironia, perquè la senyora Canals era una persona de gran vàlua, però molt autoritària. No sé si els seus pares també ho eren, per tant, llavors sí que era digna filla dels seus pares, tenia molt de caràcter. Per això va poder tirar endavant una acadèmia musical durant tants anys. En una ocasió, el doctor Antoni Matabós, delegat d'Apostolat Seglar, em va demanar que fes una conferència sobre la dignitat, també. I recordo que vaig començar citant Agustí, Sant Agustí, quan a les confessions parla del temps. Què és el temps? Quan ningú m'ho pregunta, ho sé. Quan algú m'ho pregunta, no ho sé. Em passa igual amb la dignitat. Tots tenim molt clar que la dignitat és un valor molt important i el món jurídic importantíssim, però a l'hora de definir el que és la dignitat ens costa. Ens costa. Per què? Perquè és una paraula, és un terme que segurament ens depassa. Diu Josep Maria Esquirol, tot i que la idea de la dignitat de qualsevol ésser humà, més enllà de la seva condició i estatus social, és present en diverses fonts gregues i judeocristianes, a partir de la modernitat es va anar imposant amb més força aquesta idea de dignitat. I un dels autors que més hi va contribuir va ser Immanuel Kant, que va sostenir que la dignitat és el fonament de l'autonomia, la capacitat de cada ésser humà per donar-se a si mateix les normes i decidir per ell mateix. Autonom. Per tant, es tracta d'un terme polisèmic, com un diamant amb moltes cares. I una és aquesta de l'honor. L'honor que es reconeix, en el cas de la promulgació de dignitats, o la salutació protocolària, o l'honor que és vulnerat en el cas de la indignació. Un ús existencialista del terme és afirmar que tota persona és digna de ser estimada pel sol fet d'existir, que som muntanyes d'existència sobre la vall del no-res, deia el doctor Rubio. Muntanyes d'existència sobre la vall del no-res. Aquesta jo crec que seria una base comuna i acceptable per persones de tota creença. Hi ha una congruència entre dignitat i ser subjecte d'estimació. En aquest sentit, la dignitat seria el dret i el deure, perquè drets i deures estan en correspondència, que té tota persona de ser acceptada, respectada i reconeguda pel sol fet d'existir. L'acceptació, per tant, és activa. Acceptar és assumir de manera favorable, positiva. La persona se sent reconeguda com a tal, com el que és. Però també cal que se senti acceptada com el que està cridada a ser, perquè tots tenim també llibertat per canviar i per millorar i per anar endavant. No és un fatalisme l'acceptació. Vostè l'acceptem amb la capacitat que té de créixer i de desenvolupar les seves potencialitats. Esquirol ens recorda que el respecte és la mirada atenta. Vol dir que la persona se sent contemplada directament, a les antípodes de sentir-se mirada inquisitorialment. La persona és vista en el seu text, en el seu context, en el seu metatext. I reconeguda. Diuen que fa més feliç reconèixer que conèixer. Per exemple, quan en una fotografia antiga identifiquem aquella persona de la identitat de la qual dubtàvem, experimentem un sentiment de goig. Mira-te-la, o mira-te-la. És aquesta o és aquella. Ah, mira. Quan pel carrer ens trobem una persona que fa temps que no ens trobàvem, com cantava la Joan Baez, en la cèlebre cançó Gràcies a la vida, escrita, per cert, poc temps abans de suïcidar-se, abans de plegar de viure, Joan Baez, en la qual, en una de les estrofes, està contenta de reconèixer en les multitudes los seres que yo amo. En les multitudes los seres que yo amo. És evident que la dignitat ha de ser protegida per les lleis, és evident, però la vida és prèvia a la llei. La persona podrà ser acceptada, respectada i reconeguda per llei només si prèviament és acceptada, respectada i reconeguda per altres i àdhuc per si mateixa. Si no ens acceptem, ens respectem i ens reconeixem per la nostra pròpia entitat, difícilment podem ser acceptats, respectats o reconeguts per l'altre. Per tant, jo ara voldria subratllar algunes contradiccions, per més dels juristes, de jure i de facto quant a la dignitat. Fixeu-vos que vivim en una societat que de jure és tolerant amb les diferències ètniques, amb la diversitat. Som molt integradors, molt acollidors.
però molts percebem que de facto hi continua havent racisme. Sí? Segons a quins barris de la nostra ciutat, molt racisme. És a dir, el meu pare em deia que de jove parlaven del negre de la Rambla, perquè només hi havia un, el negre de la Rambla. Ara hi ha barris on viuen tribus senceres africans. Tenien feina a trobar el que fes de rei Baltasar a la processó dels Reis, a la cavalcada de Reis. Tenien feina. Per això ara em va fer gràcia que en una parròquia encara van pintar un munt de negre. I perdoni, escolteu, tenim molts a mà, que a vegades no volen fer el paper, també ho deia rei Baltasar, a vegades també s'hi oposa. Però culturalment hem passat d'una societat de blancs a una societat de tot. I només cal passejar pel Raval, pel barri d'Artigues de Badalona, per dir, on soc? És a dir, no sents parlar català, precisament, no? Viatges a grans capitals del món, no? I la majoria de gent està convençuda que el principal problema que vivien avui les grans ciutats és la manca de seguretat. No sé si sabeu quina és la ciutat més segura de Catalunya. La Seu, Urgell. I la segona, Santa Coloma de Gramenet. Que no ho diríem? Almenys potser ha canviat, però el barem, Santa Coloma és la ciutat més segura. I a mi la percepció no és aquesta, la percepció és de gran inseguretat. És a dir, el foraster de la pel·lícula de Cowboys és percebut com el que ve de fora i és el que ve a pertorbar la convivència i a trencar la seguretat. Fa poc, a Santiago de Xile i a Bogotà i el problema és el mateix. La manca de seguretat, això ha creixent molt i probablement és veritat. Però la percepció que tenim d'això l'hem augmentada i l'hem atribuïda a la vinguda de gent de fora, forasters. Vivim en una societat aparentment inclusiva. Molts diuen reconèixer la diversitat i la pluralitat religiosa i cultural. N'has estat director, què t'he de dir? Però la pràctica no és així. Poso un exemple. El meu poble d'origen, Calonge del Baix Empordà, doncs va venir el primer migrant de Bereber, a Masic, l'any 1985, encara viu, ara fa exactament 40 anys. 40 anys. Es diu Abdelkrim. Per primera vegada aquest any, la nostra institució cultural ha fet una visita a la mesquita del poble. Per primera vegada. En 40 anys no hi ha hagut cap visita institucional a la mesquita. L'Àlex Saglers, que coneixíem, expert en dret eclesiàstic i mort prematurament, deia, sovint s'invoca la laïcitat, però no oblidem que la laïcitat és un principi d'ordenament constitucional i la llibertat religiosa és un dret de la persona i està per sobre la llibertat religiosa que el principi d'ordenament constitucional. O la laïcitat. La legislació protegeix les diferències per raó de gènere, però de facto vivim en una societat culturalment homòfoba. Molts pares, els fills dels quals manifesten dubtes quant a la seva identitat o la seva orientació sexual, es veuen moltes vegades incapaços d'ajudar-los i necessiten l'ajut de professionals, i tot i així. És a dir, és un repte molt seriós aquest que tenim. D'una banda, hom defensa el dret a la intimitat, però la policia està fent desnonaments de matinada per evitar el rebuig veïnal. Aquesta setmana passada m'ho explicaven de l'Ateneu de Sant Roc. Diu, aquesta nit la policia, els Mossos, han desnonat un matrimoni amb 3 fills a 1:45 de la matinada. Han anat allà i els han tret al llit i al carrer. On és el dret a la intimitat? Vas a un sociosanitari públic i a la pantalla de la sala de recreació hi ha tot el dia sintonitzat un canal del que abans en dèiem teleescombraries, tot el dia. On els personatges més o menys famosos es dediquen a exposar les seves relacions íntimes sense cap mena de pudor, però la gent s'ho mira i la gent està allà.
Vas al restaurant de barri, mentre la gent dina, a la pantalla es presenten videoclips de gust més que dubtós que de manera subliminal et van informant i et van acceptant, et van afectant. Les xarxes es dediquen a llevar la pell de tothom, especialment de les figures públiques. Recordo la vegada que he vist, potser més indignat, el cardenal Lluís Martínez Sistac, és aquella que un interlocutor, segurament de bona fe, li parlava del dret a la imatge. I el bisbe Lluís, bon canonista, es va alterar i va alçar la veu indignat. Diu, i els portals d'internet que es dediquen a difamar bisbes, capellans, diaques, laics dels homes. On és el dret a la imatge? Si tenim aquests canals que van difonint tot això. Tothom parla d'abusos sexuals a l'Església i a la resta de la societat, però gairebé ningú no parla dels abusos de poder, de consciència, de confiança, i menys encara dels abusos espirituals. En aquest sentit, hi ha un llibre recent, pràcticament, que va ser publicat a Xile, que es diu Escapando del laberinto del abuso espiritual. Cómo crear culturas cristianas sanas. L'abús espiritual. El papa Francesc també ho ha dit. Diu, no convertiu el confessionari en una sala de tortures. És ben clar, No convertiu el confessionari en una sala de tortures. No manipuleu les consciències. Ajudin els confessors. L'abús espiritual. L'abús espiritual, un gran tema, un tema del qual hauríem d'aprofundir. Que vulnera la dignitat de la persona, naturalment. I el tema dels abusos a l'Església, avui tots sabem que no és menor, perquè mirem el que ha passat a esglésies locals en d'altres temps molt importants, com als Estats Units, el cardenal Spellman, l'església alemanya de Karl Rahner o de Joseph Ratzinger i de Hans King, o l'església xilena del cardenal Raúl Silvia Enríquez, on tots els bisbes de la conferència episcopal, tots van presentar la seva renúncia a petició del papa. Tots els bisbes. Després, alguns es van reincorporar, però tota la conferència episcopal xilena. Per tant, una societat que sobre el paper té per nord els drets humans, que és comprensiva amb tothom, que vol protegir la dignitat de tota persona, sovint resulta ser intolerant, racista, homòfoba, abusadora, i crea la societat dels descartats, de la qual també el papa Francesc ha parlat, on el poder es concentra al centre i els descartats, els outsiders, passen a les perifèries. Per tant, no ens ha de sorprendre gaire el creixement d'opcions polítiques d'extrema dreta, perquè els polítics d'aquesta tendència, en el fons, responen a un sentit creixent en la societat i al capdavall responen als seus votants. Avui, la dignitat de la persona és vulnerada contínuament. Com hi pot haver pau en un món on les dones sou bafades, menystingudes, maltractades, marginades, mutilades en la vostra intimitat? Com podem parlar de pau entre blocs si no hi ha pau entre cònjuges? Fixeu-vos, el llibre primer de la Bíblia, el llibre del Gènesi, el primer relat és el relat d'Adam i Eva, però el segon és el relat de Caín i Abel, una lluita fratricida, una lluita entre germans, una guerra civil. Hi va haver un monjo a l'edat mitjana que es va distreure agafant una llista dels noms que anaven sortint a la Bíblia i al calendari. I a cada dia del calendari va anar assignant un nom. Per tant, el dia 1 de gener era Sant Adam, el dia 2 era Santa Eva i el dia 3 va ser Sant Abel. Sant Caín no podia ser, els va anar canonitzant així. No? Per això el 19 de març és Sant Josep, perquè va tocar Josep, fill de Jacob. Si no, perquè el 19 de març és Sant Josep. No. Va tocar el Josep de l'Antic Testament, i per això és una cosa curiosa perquè el 19 de març sigui Sant Josep. Bé, doncs, aquest petit parèntesi, no? Però és una guerra fratricida ja al llibre segon de la Bíblia, entre Caín i Abel. I quan Jesús diu a l'Evangeli, estaran 2 contra 3 i 3 contra 2, la sogra contra la nora i la nora contra la sogra. De què ens estem? Si això passa a les millors famílies. Aquestes disputes entre germans, o entre pares i fills, o entre cònjuges. He assistit a la separació de matrimonis que se separen al cap de 30 anys d'una generació. Es divorcien al cap de 30 anys. Està passant i en coneixem casos. I de gent cristiana i de gent formada. Josep Pla, un dels nostres grans processistes, en un llibre que porta per títol Àlbum de Fontclara,
té un passatge, sens dubte, exagerat, però que considero realment antològic. Són les paraules que diu el veterinari del poble, aquelles reunions que fan amb el cafè, quan el protagonista li manifesta la seva voluntat de traslladar-se a viure a Fontclara, que és un poble petit, representa. Ella cobrar l'herència d'una tia, la tia Concepció, i diu, m'hi trobo bé en aquest poble i m'agradaria, estic pensant en quedar-m'hi a viure. Llavors, s'aixeca el veterinari i diu, viure en un poble. Quin error. Perdoneu els que viu a l'Ametlla, Quin error. Els pobles són inevitables, absurds. La gent no creu en res, no té cap vigor, cap personalitat, d'un cantó o de l'altre, cap ideal. No té ni l'ideal del país. Taula rasa, mediocritat total, no res. No hi ha més que gelosies, calúmnies, deformacions. Aquestes són les coses que omplen les converses. No hi ha res més que la inconsciència. Són mentirers, terriblement exagerats, hiperbòlics. L'única cosa que els interessa dels altres és la llegenda, sobretot si és declaradament falsa. Llavors l'altre diu, escolti, però vos feu aquesta vida exactament, i diu aquí, és que no cal anar al poble. I mireu, has parlat de Badalona. Jo porto més de mitja vida vivint a Badalona, que hi ha temporades que és la tercera ciutat de Catalunya i hi ha temporades que és la quarta perquè Terrassa li passa al davant. Però el centre de Badalona és un poble. Ens coneixem tots. És a dir, jo saludo 8 i 9 persones cada vegada que baixo i per saludo d'entretenir-se en raonar. I sovint, quan experimento les trifulgues del poble, em ve a la ment l'àlbum de Fontclara de Josep Pla. Però és que quan passejo pels meus barris de la dreta i l'esquerra de l'Eixample, penso que encara el centre de Barcelona és un poble gran. No el Raval, no la Ciutat Vella. Però a l'Eixample encara veig molta gent coneguda. Com diu el doctor Ricard Barba, autor d'una tesi doctoral sobre els sicaris, que va ser defensada brillantment a la Universitat de Barcelona, hi ha 3 nivells de convivència. Les persones, les que veiem pel carrer, un altre nivell són les colles, els grups, les federacions, els instituts i tal. I l'altre, més profund, són els que mouen els fils, que són invisibles. I en aquest sentit, per comprendre el teixit social de Catalunya, us convido a llegir una obra que no entenc com encara d'on circula, que es diu La Gran Teranyina, que està prologada per l'Andreu Bernils. I l'autor es diu Roger Vinton, que no existeix, evidentment, és un sobrenom. Jo crec que és el mateix Bernils, amb un pseudònim, perquè si no ja l'hauríem mort, perquè surt tothom, Totes les xarxes que us podeu imaginar a la nostra història. Sobre aquest fons que ara he descrit, aquest context fosc i respectuós amb la dignitat de la persona, jo crec que cal que tots esmercem esforços perquè resplendeixi un nou concepte de dignitat. I per això aquesta aliança d'institucions. Jo crec que és magnífic aquest treball. El terme jurídic penja d'un terme filosòfic i aquest, al seu torn, en penja d'un de teològic. El filosòfic, ja l'hem apuntat, i se sintetitzaria així: tota persona és digna de ser estimada pel sol fet d'existir. I afegiria jo d'existir realment. Des del punt de vista teològic, tota persona és digna de ser estimada perquè som condignes amb la divinitat. Recordeu, en la teologia clàssica, el mèrit de condigne és un aspecte de la teologia de l'Església Catòlica que una persona nascuda novament en Crist no fa mèrit de la seva pròpia virtut, sinó que les virtuts de Crist s'apliquen a la seva obra. Som fills i filles de Déu, i aquesta és l'arrel més pregona de la nostra, de vegades, tan maltractada dignitat. El papa Francesc, a l'encíclica Fratelli Tutti, ha volgut subratllar amb una insistència particular que la dignitat existeix més enllà de tota circumstància, i ha convidat a tothom a defensar-la en cada context cultural, en cada moment d'existència d'una persona, independentment de qualsevol deficiència física, psicològica, social o fins i tot moral. En aquest sentit, hi ha una declaració del Dicasteri per la doctrina de la fe que es diu Dignitas Infinita, dignitat infinita, que s'esforça per mostrar que estem davant d'una veritat universal que tots estem cridats a reconèixer com a condició fonamental perquè les nostres societats siguin veritablement justes, pacífiques, sanes i, en definitiva, autènticament humanes. Benvolgudes i benvolguts, no m'estranya que parlem de la societat dels indignats, els catalans en paraula més concreta. Jo us confesso que de vegades em sento que em formo part d'aquesta colla d'indignats. En tot, cada dia és una nova ocasió per rectificar i per esborrar les nostres actituds indignes. Cada dia podem fer un pas per reconèixer i lloar la dignitat de l'altre.
Moltes gràcies. O no se sent. Molt bé. Gràcies doncs, per l'exposició. Hi ha conceptes i atraient. No? Ara és el moment del debat. Queda M'agradaria la paraula. prendre la nota del llibre de Fla. Clar. És l'àlbum de Font Clara, i està l'obra completa. Àlbum de Font Clara. És l'obra completa, el volum 23. Ja les tenen. Està al darrere, Ja n'he pres les. Ja saps on té. N'he pres nota. Pedro és el president de la Fundació Doctor Albert Bonet. Hem trobat els equips, em sembla, de la política i la comunicació. Sí, fa 30 anys que votem per aquí. Una generació. Una generació. No sé si voleu... Jo protestar, també. No. El racisme jo... Una part important de racisme és la pobresa. És la què? La pobresa. Evident. Els sudaques, si es diuen Maradona, no hi ha racisme. I els africans, si es diuen Pitó, que parla del futbolista, no hi ha racisme. I si el tens de... Pobresa per mi és... La pobresa i la riquesa. Baralles familiars per diners, no sé quin tant per cent, hi pot haver per altres, no? Perquè potser t'acompanyes amb la cunyada, però vull dir, això és un altre tema. Però vull dir, la majoria és pobresa, és diner. O sigui, estem en aquesta societat i cada vegada més. El famós és que vivim millor, molta gent, però no repartim suficientment bé la quantitat de riquesa que es produeix. El meu pare deia, la pobresa és un signe de pobresa, és un signe de progrés, perquè vol dir que alguna màquina fa més feina que la persona. El trist és que el benefici d'aquesta màquina se'l queda un, no el comparteix. I amb això jo sempre m'ha quedat molt aquí, això dic. És veritat, el progrés crea riquesa i això està bé. El problema és que aquesta riquesa cada vegada se la van quedant, quan llegeixes les estadístiques, em sembla que 10 persones tenen quasi el PIB del món, no? O una cosa similar, un disbarat. Vull dir que el racisme hi és molt, i és molt, però és la pobresa. Jo no tinc una caseta a Viladecavalls. No hi ha ni un immigrant. Bé, sí, n'hi ha un, però viu fora, que ve a cuidar la piscina. Perquè és car. És un poble car. Pots estar. És com Paco de Pere, és un poble que és desconegut, hi ha indústria i tal, i és car. Com que és car, no hi pot anar ningú si no té una economia determinada. No hi ha grans riqueses, però hi ha un nivell en el qual no hi pot abastar el que no té un bon sou. Per tant, a la que no hi ha la pobresa, allà no és que no hi hagi racisme, és que no hi ha immigrants. Per què això? Jo sempre quan parlem de racisme penso, si fossis ric, nano, no estaries mal vist. Jo anava a dir una cosa més. Sí, jo formo part dels indignats perquè treballo en el que treballo des de fa molts anys, que és en la part on la pobresa ha fet estar. És una vocació, per tant, no tinc més que agrair el poder estar allà. Però el pitjor, i el que em provoca la indignitat,
no és aquesta diferència entre rics i pobres. Són les lleis que obliguen a ser pobres. El tanto aquí. Aquestes lleis d'estrangeria que condemnen a la gent, que diuen que acullen, condemnen a la gent a estar 3 anys robant. 3 anys que no poden treballar. Quan volen treballar, quan arriben, i quan ja s'han cansat de voler treballar, quan ha passat més temps. I això ho acompanyem dia a dia, intentant canviar l'actitud a base de la mirada, d'estimació, de respecte. Va, ara ho faràs millor. Va, ara faràs el que tu vols. Va, ara amagaràs que estàs treballant per poder no passar droga. Ara faràs que... O sigui, lluitar contra les lleis que empobreixen, dic la nostra ciutat, dic, evidentment, Ciutat Vella, que és on visc. Això em provoca un rebuig total. Jo és que també voldria afirmar també el que dius. Conec diversos advocats que treballen al torn d'ofici i diuen sí, doncs que la majoria de clients del torn d'ofici acostumen a ser immigrants. Però jo també faig la mateixa reflexió. És a dir, les lleis d'estrangeria et permeten entrar, no t'expulsen, però no et donen ni permís de treball ni permís de residència. No et deixa ni pagar On vas a viure? el que ets. On treballes? Treballes en negre, o et dediques a captar, o et dediques a robar. Jo em pregunto, jo sovint també quan em diuen això, dic, bueno, quants de nosaltres, si ens trobéssim en la seva situació, com respondríem? Perquè al final a tots ens agrada menjar calent cada dia, Vull dir, no ens enganyem. I aquesta gent també, però és que a nosaltres també. Vull dir, ara, el problema és aquest, és a dir, si els acollim, si els integrem dintre la nostra societat, doncs els hem de donar una sortida, una capacitat, una possibilitat de tenir la dignitat com a persona, com a ciutadà, de poder desenvolupar-se professionalment, laboralment, i viure sota un teulat que puguin dir que és seu. De teulats pocs per això. Ai, perdó. Que de teulats pocs, perquè ni els d'aquí tenen accés a teulats. Aquesta és una altra història. No, clar, tenim un altre problema que ho tenim. Siguem immigrants o no. El de l'habitatge, és l'habitatge. Sí, jo voldria afegir una cosa, si em permeteu, sobre el concepte de dignitat, que el podríem emprar com a substantiu, la dignitat humana, o bé com a adjectiu, una vida digna. Doncs clar, no sé si exactament és el mateix, m'agradaria plantejar això, si és exactament el mateix o són perspectives diferents, perquè clar, el concepte de dignitat de la persona és un concepte teològic, cultural, filosòfic, jurídic. Ara, després està el paràmetre, que molt sovint és jurídic, de dir quan comença la vida digna. És a dir, tenim dret a una vida digna, fins i tot les lleis ho diuen, un habitatge digne i adequat, per exemple, diu la Constitució. Però quan comença a ser digne i adequat? Qui ho ha de dir, això? Un jutge. Que pot ser milionari i no ser digne. Per això, que com a adjectiu és més complex, oi? I ens introdueix en una certa discrecionalitat de com definir la vida, que és l'únic que tenim. I clar, aquí veig que hi ha un marge de maniobra molt gran i de discussió enorme i que segurament no ens posaríem d'acord, ens costaria molt, És a dir, quin és el mínim que es requereix per viure dignament? Aquí és on trobo jo el problema, des del punt de vista pràctic. Tenir una feina, no? Tenir una feina i Però una feina amb quin salari? Perquè clar, també hi ha salaris indignes. No? Clar, sí. Són dos conceptes. Són dos conceptes. Però penso que, des del punt de vista pràctic,
A mi em preocupa més aquest segon, el de la vida digna, Però és adjectiu, sempre. com a adjectiu. Em preocupa més, I des d'un punt de vista social. Vols dir que no vaig mirar? Eh? Vols dir que no vaig mirar? No, pot ser indigne i ser un gran propietari. Ah, no, això sí. I pot ser... No parlava dels salaris. Pot ser al revés. Al revés. Qui decideix les coses dignes, no? Quan és digna, per exemple, la reproducció assistida? Quan és digna l'eutanàsia? O sigui, temes ja molt, diguem-ne, nuclears de la vida, no? O sigui, com a concepte, penso que estaríem d'acord tots, diguem-ne, que hi ha la dignitat de la persona i tot això fonamenta la vida, no? I una visió transcendent, estaríem bastant. Però el problema el veig en els casos concrets i el llistó, on posem el llistó de que aquí ja és digna i aquí ja és indigna. Oi? El salari és el mateix, és a dir, el salari que són 1.000 euros dignes, 1.500. Com ho concretem, això? No? I qui ho ha de concretar? Un jutge? L'administració? No sé, això és el que jo volia plantejar. Els dos conceptes és totalment. Ara, el concepte de substantiu de dignitat, jo esperava que el Jaume avui ens parlaria del pico de la Miranda. Perdona, no se't sent. Ai, no se'm sent. Pico de la Miràndola. Jo crec que el Jaume parlaria del pico de la Miranda, el concepte de dignitat de la persona. Perquè, clar, la dignitat de la persona és la manera de ser la persona, és l'essència de la persona, és essencialment digne. És un adjectiu. I llavors, essencialment digne què vol dir? Doncs, que forma part de nosaltres mateixos i que surt com aquelles estampes dels sants que surten unes il·luminacions, la dignitat es projecta fora. I llavors, amb aquesta projecció, doncs, neixen els drets de la persona. I llavors ve que un salari ha de ser digne. Quan hi haurà un salari digne? Quan aquest salari sigui suficient perquè la persona pugui exercir la seva dignitat. I exercir la seva dignitat és amb llibertat. Clar, tots els dos conceptes van lligats, però el concepte substantiu de dignitat a mi m'ha quedat per apuntar, i això sí que t'ho demano, és que no he agafat el concepte teològic. Tu has explicat el concepte teològic que no te l'he pescat. Però bé, ja m'ho diràs, si no l'hago molt bé. Però bé, això donaria per molt. Hi ha una conferència del doctor Torralba sobre la dignitat que es pot trobar escrita per ahí, que parteix de Pico i d'altres. Em sembla que el de Cusa també parla de la dignitat. Que d'alguna manera, doncs, el Renaixement, doncs, hi va haver un... Pico va durar molt poc, va durar pocs anys. Perquè no... Els homes han viscut molt poc. Jesucrist també. El Concili Vaticà II va definir, almenys en aquell moment, d'una manera molt concreta. La dignitat de la persona prové del fet de ser criatura, per tant, creada per Déu, i també salvada per Crist. Per tant, són els dos pilars on es fonamenta la dignitat de la persona humana. Clar, aquesta visió no la té un no creient o una persona que professa una altra fe religiosa, diríem, no? Però des del punt de vista cristià això és fonamental i, per tant, com deia el mossèn, és igual que aquesta persona moralment no sigui conseqüent amb la seva dignitat o que tingui totes les deficiències que ens podem imaginar, però malgrat tot aquesta dignitat la té i, per tant, aquesta dignitat reclama ser reconeguda per l'altre. Ara, després té conseqüències. Aquesta persona ha de poder tenir una vida digna, per tant, ha de poder tenir un sostre, ha de poder alimentar-se bé, es pot desenvolupar-se bé, etcètera, no? I llavors això és molt interessant. A mi em fa pensar en una altra cosa, no? Podem aplicar el concepte de dignitat a la societat? O sigui, la societat que tenim és digna? Bé, és que tot el que es diu de l'home s'ha de poder dir de la societat. Podríem dir, per exemple, les rodalies que tenim són indignes. Seria un bon adjectiu, no? Són indignes perquè
el ser humà no ha estat creat per Déu, sí o no? Per aguantar, no? Aquest desgavell. És surrealista, no, diria? I per tant, podem dir, tenim una societat indigna, que ens mereixem una societat millor, no? O sigui, les societats també poden tenir aquests paràmetres. Ens mereixem o l'hem de fer? O potser l'hem de fer entre tots, clar, sí. No, esclar, no ens caurà la societat així del cel, no? No? L'hem de construir, clar, sí. Jo no vull posar en política, però que es creï una nova delegada no sé què i sents al diari que té la culpa de Rodalies, dius, la dignitat del que ha dit això, on és? Escolti, aquesta senyora ni l'he votada jo, no parlo ara políticament, de veritat. Però dic, bueno, no li dono culpa de que Rodalies no vagi bé a una persona, això és indigna. La premsa... Una única persona. Bueno, la premsa dona culpa al delegat actual, diguem-ne, que fa 7 mesos que hi és, de que Rodalies va malament. Home, perdoni. Reclami-li que informi, reclami-li el que vulgui. Però no, anava la dignitat del notici, la premsa ha perdut la dignitat, molta premsa. S'ha perdut aquesta... Allò que deien els periodistes havien de contrarrestar les coses. No, home, res. La gran política del món com va? Dominem diaris, dominem tot, i la dignitat se'n va fer punyetes. El diner i el poder, no? Les guerres, explica'ns una mica això de les guerres. No, el que vull dir, parlant de dignitat, que està molt bé, molt casolana amb nosaltres mateixos, no? Passa que quan des de fora, aquí, veus el que està passant als dos llocs, per tots protagonismes llistes que són els que diuen que manen el món, de veure aquí què està passant aquí. O sigui, ara resulta ser que uns pobrets els van matar a la Segona Guerra Mundial, hòstia, horrorós. Què va passar a Argentina, saps què li parla? Però els que fan tot això, els que promocionen, tenen vincles molt semblants, s'assemblen molt. O sigui, ara el que s'està fent, a pagar tot això, jo no hi entenc massa, però per el que escolto, la premsa i tot això, és el que veig, i això no pot ser, no és normal. O sigui, veus criatures, veus tot. O és que el tractat de Ginebra, bueno, que no sigui el conyac, perquè el que és de Ginebra, això no va, alguna està passant aquí, no? No pot ser. Bueno, ens anem a Ucrània. Llavors ve un home molt celebrat, pobret, que diu que ho acabarà tot. I quan t'explica la solució, són solucions de negoci, no de pau. O sigui, això no s'acabarà aquí, perquè ja des de les guerres púniques això sempre ha tornat a econòmic. O sigui, quan parlem de dignitat és complicat, eh? Aquí ho podem entendre, que tots més o menys partim de la mateixa raó social, catòlica, gràcies a Déu, el que ha dit ella està molt bé. Sí, veia fora. Si em permeteu, jo vull compartir una cosa que m'està passant des que estic en el món social aquest dur. Estic aprenent a partir de la conversió que jo mateixa, al passar de la universitat al món aquest social, he fet, perquè ha estat una inspiració de Déu, perquè amagar-ho, que allà era la meva segona part de vida. I a partir d'aquesta dignitat entesa, com l'has explicat tu, veig casos, no? Que us explico un parell. Una persona que em demana de la presó de Banràs que a veure si pot venir a fer de voluntari 3 dies a la setmana a la fundació. 2 horetes, 3 dies a la setmana. Dic, jo el vull conèixer. I ve, i el conec, em passejo amb ell per tots els projectes i tal, i tal, i tal. I al final li dic, tu, mirant-lo des de la dignitat, mirant-lo, i li dic, Antonio, on et sents bé tu per donar un cop de mà? A on et sents bé? Què és el que et faria il·lusió, aquest voluntariat? I diu, jo aquí, con los viejos, aquí seré útil. Toma ja, aquí seré útil. Aquest nano havia entrat de menor a la presó.
quan no tenia, bueno, era menor d'edat, bueno, a la presó, aquests centres. I d'allà havia passat a la presó. I ara fa una setmana hem celebrat els seus 60 anys. Ha estat sempre a la presó. Aquest per mi és una font de dignitat, d'aprendre dignitat. Per què? Perquè en el centre de dia no el deixen marxar. Tant és així que ja no està 2 hores, 3 dies a la setmana, sinó que està 7 hores, 7 dies a la setmana. Tots els dies. Perquè ell se sent bé i les persones grans no el deixen marxar. Perquè se senten estimades, se senten servides, se senten acompanyades, etc. És un aprenentatge continuat. I té el que no ha tingut mai, que és el reconeixement. Per mi la dignitat és reconèixer l'altre. Aquesta història nostra de que ha de ser tot perfecte, això ens embolica molt. És la dignitat d'aquesta creació tan impressionant. I el segon, i no m'ho vull allargar, un home fugit d'Itàlia, perdut, i que ha estat 10 anys dormint al terra, allà a prop, i estava fent gran, jo veia que era molt gran i estava dormint, sense sostre, etc. I cada dia, abans d'arribar, jo m'aixecava mitja horeta abans i anava i em seia, com que soc italià, doncs vinga, italià, parlava amb ell 10 minutets i marxava. El dia següent. Després de 2 anys em vaig atrevir, abans no. I després de 2 anys, dels 10 minutets, li vaig dir, carai que ens fem grans, quants anys tens? I jo, doncs, tata, et passo, noi, però és que jo no aguantaria. Fem alguna cosa per tenir sostre. No, ja estic bé. Pensa tu, demà tornem a parlar. Vinga, al final li diu que sí. Que sí. N'hem aconseguit 20 metres quadrats per viure. 20 metres quadrats. Vale? 20 metres quadrats i diu, t'ho accepto perquè ara he deixat de consumir. Perquè he pensat que això començo a veure més dignitat, i més dignitat, i més dignitat. Ara dic, però puc tornar a venir a dinar aquí? Perquè aquí em reconeixeu normal. Toma ja. Em reconeixeu? És donar dignitat. No, la tenia. Jo només l'he descobert. Però jo no dono a ningú res. No, jo reconec la seva dignitat. Això és el que he après, que us volia dir que volia compartir. El meu compartir és que estic aprenent a mirar la dignitat. Aquí si ens fixem amb el tema aquest de l'oratio de Pico della Mirandola, la lectura d'aquest text ha estat sempre una lectura molt enganyosa, perquè no és un text ni molt menys d'ètica, és un petit tractat d'antropologia. Es tracten més coses de tipus científic que no pas de coses morals. I realment aquí és on estaria el terme realment el substantiu de dignitat. És el que fa que l'home és home. En tot aspecte. En tot aspecte intel·lectual, moral, el que vulguem. Si ens fixem, quan hem estat aquí parlant que si és indigne que passi això en el tren, que si és indigna una situació com la que tu parles, etc. Estem agafant el terme de digne com a sinònim realment de justícia. Anem en compte perquè és aquí on podríem agafar i podríem dir la justícia, el tema justícia, sí que és cert que aleshores si jo sóc capaç de definir realment el que jo he de tenir, és a dir, que se'm digui que, per exemple, com a ciutadà d'aquest país tinc dret a l'habitatge, tinc dret al transport, dret a l'educació, dret a una sèrie de coses, se'm hauria de donar aquest paquet i realment, si no s'acompleix amb això, diem que caiem en una situació d'injustícia. Però la dignitat va molt més enllà. La dignitat no és un terme ni molt menys moral.
És un terme totalment antropològic i, si volem, fins i tot teològic. Aquesta és la gràcia. Per això fixem-nos que ens costa tant de dir què vol dir que què entendríem realment per un habitatge digne? Què entendríem per una vida digna? Expliqueu-m'ho. És a dir, no confonguem el que és just amb justament el que nosaltres tenim o creiem com a dignitat. Això, certament, el que sí que va tenir molt clar, que el concepte com era Pico de la Mirándola. És el que fa que l'home sigui realment home. I quan tu tinguis aquestes possibilitats realment fetes, és a dir, trobis realment una antropologia, aleshores ja en parlarem d'ètica. He parlat de Pico. L'oratio és la introducció de les 49 proposicions que després el papa o la cúria de torn li va dir, escolti, mire, d'aquestes només me'n pot fer 9. I va dir, escolti, per 9 se les fan vostès. I això cal tenir-ho en compte, no? Perquè la primera part sí que parla de la dignitat, però després ja se'n va cap als tronos, als àngels... Clar, perquè ho té molt clar que ella ha de col·locar l'home, o sigui, el que és ja en el seu lloc. Jo potser estic equivocat i la idea de Pico és dignitat equival a llibertat. L'home pot ser el que vulgui. Diu, pot arribar fins dalt o se'n pot anar directament a l'infern. No diu exactament l'infern, però diu, se'n pot anar fins baix i ja s'arregla. Diu, depèn de tu. Depèn de tu, clar. D'alguna manera, doncs, lliga, o almenys per mi, lliga amb el que diu Ovidi la metamorfosis. Diu, tots els animals miren cap a terra. En canvi, l'home mira directament al riu. I Pico agafa una mica això, dir, escolta, depèn de tu que mires aquí o vagis avall. I llavors caus, com Ovidi, els animals que estan en un nivell inferior. Però bé, no, és que he vingut aquí per aclarir aquest concepte que fa molts anys que el persegueixo i que... Provi de fer un altre exercici. El pare Eusebi Colomer, que era un home molt savi, jesuïta, justament proposava, deia que el cas de la lectura de l'Oratio de Pico s'havia de fer en paral·lel amb un altre text que justament no es corresponia per un humanista que ja es dediqués a coses com les que feia Pico. Pico és un humanista del segle XV. I després va venir un personatge que es deia Lluís Vives, que justament va escriure un altre text que era La faula de l'home, que el pare Colomer lligava i deia ben clar que era la manera, o sigui, com un text que ja era d'un humanisme més aviat preocupat per les lletres, aquest home s'havia preocupat per l'antropologia. I certament els posava en paral·lel i tenia raó. És veritat, són pràcticament, o sigui, van al mateix, a buscar realment quin és el lloc de l'home justament en aquest món i davant de Déu. Ja està. No, li dic... No, gràcies. Jo no vaig anar als jesuïtes. No, ni jo tampoc, eh? No, li parlo... No vaig anar al col·legi episcopal de capellans. No, però... Capellans... Home, li dic perquè el tema de l'oratio és un tema difícil, és molt difícil, és un text llatí molt difícil. Bueno, no està bé que ho digui, però jo soc un dels traductors en català, oi, de l'oratio, i realment és... Jo grau, però no cal que... Jo tinc el text d'un professor de la UB, que no recordo... Sí, en castellà, Pere Quetlas. És molt bo, és molt bona traducció castellana, sí. Tan enigmàtic com tenim becaria de la pena. Sí, però no, el que dic és que hi ha vegades que, per exemple, això, s'han pensat que era un text purament de moralitat. No. Si justament és el gran fundador de l'antropologia filosòfica. A mi em falta una cosa de la concepció que va dir una vegada, una trobada fa poc. Deia que havia de dir
Quan parlem No, de... sóc un altre. I és una part de la dignitat. La dignitat a no haver d'emigrar. No vaig dir la dignitat, això ho he explicat jo. Va defensar molt, vas defensar el dret a no emigrar. Què fem, Occident? Què estem fent, Occident? Què estem fent? Per què no anem a fer la... En haver d'emigrar, però forçosament. No, això, el dret. En haver d'emigrar, Que és un per dret. força. Dit això, és a dir, la presència dels migrants ens canvia la nostra visió de la vida. És a dir, és un enriquiment enorme. Agafem-ho també des d'aquest punt de vista. I qui no ho és, migrant? Sí. Els musulmans, nosaltres a casa viuen 7 persones en risc d'exclusió. Són 14, la meitat estem en risc d'exclusió. Jo a vegades dubto si no ho estic també. És a dir, però jo parlant amb els musulmans, que havia a casa 5, vosaltres a quin any viviu? Home, 2025, segur que és el 2025. 1446. Viuen en l'època del Pico de la Miràndola, 1446. Quan Mahoma va anar a Medina, no sé què. O sigui, culturalment està al segle XV, en certs aspectes. Però és una riquesa, també és una riquesa, això entendre. Però ho hem d'entendre. Els xinesos són els 5.000. I els xinesos, imagina't. És a dir, diguem calendaris diferents. A mi als musulmans els hi falta un Jesucrist. S'ha quedat amb l'Antic Testament. Això és una cosa... I una il·lustració els hi falta. Sí, que falta això. La il·lustració falta. Bueno, és això. Perquè tenen moltes altres... Les virtuts antigues... Bueno, falten a molts llocs. Sí. Al cap i a la fi, la invasió d'Ucraïna per part d'un personatge com Putin ve donat per una il·lustració terriblement molt moderna. Rússia, per exemple, és a dir, té el Renaixement i té la il·lustració en el moment que Pere I el Gran comença a tallar les barbes i els abrics dels boiars, i allà és on comença una mica Rússia a entrar-hi en un món... Anaven a França, les elits russes anaven a França. Però vull dir que hi ha molta part d'Europa que necessita encara la il·lustració. Quan va vindre el Danca és l'home que vam portar per parlar precisament del tema Ucraïna-Rússia i sobretot des del punt de vista religiós, perquè ja sabeu que els dos, el gran papa de Moscou i el d'Ucraïna, ha matat. I un va venir tancs per aquí i l'altre va venir tancs. Però l'alerta, quan ho veus des d'un país com Catalunya, has d'entendre que és molt complicat. Jo dic que el dolent és un i l'altre, Déu-n'hi-do. El maltracte d'Ucraïna en el Donbass i a Crimea portaven 14 anys en guerra interior aquesta gent. Llavors aquests tios s'agafen i diuen, escolta tu, jo me'n vaig a Rússia. Alerta, Alerta, Alerta. Vull dir, és molt complicat. Aquest tema de Rússia i Ucraïna, quan et fiques amb el tema gros, és molt complicat. Clar, si parlem de coses d'història antiga, aquí ja no m'hi poso perquè no en sé prou. Però a l'actual, grinyola per tot arreu, Són pobles, aquests eslaus, són guerrers. Jo crec que, o sigui, de fet... No està clar, per mi és una continuació de la Segona Guerra Mundial. Què va passar quan va acabar la Segona Guerra Mundial? Hi va haver les grans migracions de minories ètniques per anar d'un estat nacional, d'un estat on eren una minoria per integrar-se dintre la seva majoria. I el mapa que es va crear després de la Segona Guerra Mundial era molt homogeni. Tota la diversitat que hi havia abans de la Segona Guerra Mundial, on vivien diferents minories en diferents estats o realitats socials, va desaparèixer. N'han quedat 4 o 5 d'aquests, aquest d'Ucraïna. Clar, quan des de la realitat nacional o la realitat estatal, bueno, sí, també, no? Vull dir, des d'una realitat estatal no es contempla la dignitat d'aquestes minories ètniques
o culturals, vull dir, tampoc anem a parlar de fases, no? Pues és quan realment surten els conflictes. I els altres, els de fora, tenen l'excusa per poder intervenir i fer i desfer el que vulguin, no? Vull dir, al final, és això, tenir la dignitat, donar la dignitat a aquestes minories. El mateix passa a Gaza. A més que el que estan fent allà és el mateix que van patir els jueus a la Segona Guerra Mundial. Els hi treus la dignitat de la persona i llavors pots fer el que vulguis. Perquè, total, no són persones. Quina veieu? I el Polisari? El Polisari no recordo mai que passa a baix. És Amb el Marroc. qüestió de prendre'ls i la... I llavors, a partir de Gaza, però el cap de llenties són els israelis, els que els han pres, però també els de Hamas i els de Hezbollah, que els estan traient la dignitat humana als seus propis. Fins que es conformin amb el plat de llenties. Doncs, si que hem donat un plat de llenties i jo arribo, com que hem perdut la dignitat, escolta'm tu, tinc el plat de llenties i que em deixin no. M'estan matant els fills, m'estan matant la dona, m'estan desfent la casa. Escolta, sents a la televisió gent que ho diu. Escolti'm, que vingui qui vulgui, però que s'acabi. És igual, ja m'és igual. Ja he perdut fills, he perdut pares, he perdut tot, he perdut... Ja no en soc digne. Uf! Tinc la impressió de que hem anat tocant coses massa diverses. Perdona, però jo crec que hauríem d'usar una altra paraula per parlar de Rodalies. De l'emprenyament de Rodalies. Jo crec que hauríem de buscar una altra paraula. Hi ha un Twitter d'aquests que posa indignats de Rodalies. Però precisament per això tinc la impressió que podem acabar buidant de sentit. Aniria més aviat per on vas tu. I recordava quan la Mare Teresa de Calcuta agafa aquella gent que està a punt de morir-se en el carrer i la neteja i la porta i que torna a la dignitat i moren contents perquè algú m'ha tractat com un home. O sigui que jo cada vegada que veig gent demanant pel carrer en els mateixos llocs de sempre penso el pitjor que pots fer donar-li una moneda perquè l'estàs mantenint allà. I sobretot si li dones una moneda i no li mires. Perquè el que necessita aquesta persona és fer reconegut. Llavors, aquí aniria més aviat a dir, bueno, quines són les fonts, també, perquè clar, podem acabar parlant de que tota guerra és indigna i perquè la gent mor i tot pecat és indigne, no? I Caín va ser indigne, que matés a Abel. Jo tinc la impressió que hauríem de, si volem centrar el tema en la dignitat de la persona, que és la sagrada, hauríem d'intentar reconduir cap a on tiraves tu o cap a la concepció de teologia, perquè si no podem acabar pensant que tot és indigne i acabaríem parlant de la indignitat de les societats benestants com la nostra, on ens sembla indigne qualsevol cosa que ens incomoda o qualsevol pseudodret que en el fons és un privilegi. Jo, quan he treballat en països que no tenen assegurança d'atur, perquè la gent treballa, i explicava que aquí tenim 2 anys d'atur, em miraven i què estàs dient? I algú vol treballar. No, efectivament, no vol treballar, perquè amb això ja en tenim prou, no? Probablement hi ha unes grans fonts d'indignitat en la nostra societat benestant. O sigui, quan tu li dones diners a algú per no diré per ajudar-lo a que surti de la situació, sinó per mantenir-lo en aquella situació d'estar en cobertura contínua a canvi de res, jo crec que no l'estàs tractant dignament. O sigui, les peonars del camp que es donaven a dojo durant desenes d'anys a Andalusia eren indignes. L'ajuda internacional als països pobres, que ningú diu després de 40, 50, 60 anys d'ajuda internacional, els països pobres continuen sent pobres. On està anant aquesta ajuda? No ha canviat res. I no canvia res. I sembla que estan mantenint-los allà. I resulta que després no els deixem competir en allò que poden competir amb nosaltres perquè posem barreres arancelaries. O sigui, per tant, jo diria que, no sé, ara no voldria introduir encara més temes. No, és que això, les estructures de pecat.
Que Són deia el estructures de Papa pecat, no? Joan Pau II. Però dic, bueno, la dignitat de la persona. O sigui, per això tira No, és dir, no solament hem de tenir una mirada racionalista davant dels problemes, aquí els que som a la taula, però tenir una mirada de fe, que et dona un relleu diferent de tot. És dir, ho veus tot amb molta més profunditat. Si ho mires amb una mirada de fe, i gràcies a Déu la tenim, no? Entre dubtes i incerteses, creiem en Déu i com deia Pemman, creo en Dios i quasi creo en Dios, però creo en Dios. Però mira, una cosa que ara, per exemple, també he après és que jo ja no puc dir persones vulnerables, en risc d'exclusió, excloses, no. Vulnerades, que és diferent. Són persones vulnerades. Jo ja he abandonat totes aquestes pseudocoses perquè soni bé. No. La sembla vulnerada. Ja és un altre, el to que tinc quan estic amb ells. No sé, són coses que ajuden a veure el món des de, penso, des de els ulls amorosos de Déu, que no es carrega a ningú. Tot el centurió, si l'acabem de llegir aquests dies. És el lema del Papa. Sí. El va mirar amb misericòrdia i el va elegir. És un tema preciós. Una mirada de misericòrdia a tothom. Doncs mira, de fet, jo pensava que el gran exemple, la gran paràbola sobre la dignitat és la de bon samarità. O sigui, és un home que que la professió de bon samarità no és la de cuidar dels pobres. O sigui, és un tio que va a fer el seu negoci, però que troba un que està tirat i no passa de llarg. I li retorna la dignitat, corre amb les despeses, el porta a la posada, li paga el tema i continua el seu camí. Jo, per exemple, que sempre el que m'ha agradat és la indústria. Jo tinc un problema amb aquesta samaritàcia, tinc un problema molt seriós. M'agrada posar-lo. Deixeu-me explicar. I el poble hostal que el cuida. Aquí Aquest pare, és el que fa la feina. Deixeu-ho dir. Evidentment. No, anava a dir això. És que jo em deixo samarità. Jo el samarità jo no vull ser hostaler. És que anava a dir això. El que fa la feina és l'hostaler que cobra. Ara, perquè Que cobra, no la paga. però la fa. Sí, és que I aquí està la comunitat. Aquest de la presó la vol fer la feina. I la fa. Cobrant, menjant, en té prou. Jo em sento molt, a vegades em sento malament, allò quan penso en jo soc molt Nicodemus i soc molt samarità, però soc poc hostaler, I poc encara mort. A mi em passa igual. Però bueno, Vull dir que sí, ja ho sé, però és que... Jo necessito hostalers, ja ho podem... Sí. Ho necessito. I estic en connexió amb tants hostalers, amb tantes empreses, que jo vull rics a la nostra societat. Ara sí, rics que mirin amb dignitat. I rics i empreses que tinguin la responsabilitat social corporativa i que puguin ajudar-nos, els que tenim la vocació d'estar realment mirant amb amor, a poder-ho fer amb efectivitat. Això és el samarità. Sí, però tu fas d'hostalera. Em deixes portar una cosa. El samarità fa una tasca puntual en un moment donat. Tot el bon que dic, ha d'haver qui després fa la feina al 100% és l'hostaler. I tant, vull dir que l'hostaler al final ha de cobrar perquè també li agrada menjar calent cada dia. Sí. Però vull dir que no se'n parla l'hostaler. Ara fem l'aplicació d'aquesta... Ha sigut el gran oblidat. A veure, fem l'aplicació d'aquesta paràbola ara en la nostra circumstància. Però quan Jesús va dir aquesta paràbola tenia un altre sentit. Sabeu que els jueus no podien travessar Samaria. Havien perquè eren indignes de passar per Samaria. I Jesús posa l'exemple d'aquest samarità que els jueus consideren indigne i que ells també ho són tractats així, que és el que fa aquesta obra de misericòrdia. Però ara podem fer les interpretacions que el nostre senyor de pensar, mira que intel·ligents, ara treu més subte que aquella paraula. Jo el samarità i Nicodemus.
Perquè jo m'hi sento. Però escolteu, Perquè encara puc pagar. parlant de paraules, del diumenge passat, que era més digne, impossible. Un fill que és com és. Vale? I el pare li dona la dignitat. O sigui que, a veure, a vegades, jo vaig escoltar l'homilia d'un rector, i que em va donar un aire nou, perquè em va entendre que el fill que torna, no torna perquè vulgui el pare, senzillament una versió, cuidado, perquè passa gana. És necessitat. Vale? I el que li torna una dignitat és el pare. Vale? Aquesta sí que és un tema molt clar i que no té més volta de full. Pots donar moltes interpretacions del fill gran, del fill petit, que sí. Però el pare, si parlem de dignitat, és el que li dona la dignitat. Crec que una mica per horaris organitzatius dignament. No, ja per acabar, bueno, ens podem estar fins a les notes, no hi ha cap inconvenient. El que passa que l'hora que més o menys havíem fixat en arribar. I només per acabar també per el comentari, sembla interessant i podem estar estona parlant. Però jo conclouria, entenc que la dignitat la té la persona, per ser. No perquè li donin ni li reconeguin, sinó la té. I que el problema greu està en que un mateix no és prou conscient de la seva pròpia dignitat. I aquell que és conscient, no que tingui diners, força, el poder o armes, no? Sinó que és digne íntimament. I quan un és conscient de la dignitat seva, és capaç de reconèixer la dignitat de l'altre. Moltes vegades, com estem en la lluita de poder, això l'altre. O bé que la llei reconeix els drets. No, senyors, no cal que me'n reconegui ningú els drets. La dignitat la tinc, no me la reconeix. I aquest sembla que una mica... Si diguéssim aquesta hipòtesi, ja que opina. Sí, la veu està oberta, doncs abans d'acabar, si algú dels que esteu online i voleu fer algun comentari, no, en Lluís. Sí, que tot això ho trobo interessant. La conferència, bueno, com a m'ha agradat molt i el debat també m'interessa, però penso que el paraula dignitat és una paraula molt àmplia, que té molts sentits. I voldria ressaltar alguna cosa que potser no s'ha dit tant aquí, que és que nosaltres hem de respectar la dignitat dels altres, perquè mirem a la societat actual tan revolucionada i tan anti tot, que no es respecta. És a dir, per exemple, les dones maltractades no les respecta, els presos tampoc els respecten la seva dignitat, la gent gran a les residències, ja sabem el que va passar amb la pandèmia, que tampoc es va respectar la seva dignitat. I això és una mica de les coses que podríem fer nosaltres, pensar en respectar la dignitat del veí, de la persona del pis del costat, que diu el papa Francesc. I en aquest aspecte volia incidir-hi, però en fi, realment, i ha dit una frase conferenciant que m'ha agradat molt, que diu que deia que una persona és digna de ser estimada pel fet d'existir. Exacte. Doncs pel fet d'existir i perquè nosaltres ja sabem que som fills de Déu, ens hem de respectar a nosaltres mateixos, però hem de respectar els altres. I aquesta vessant és la que volia incidir una mica en això, amb aquest respecte i amb aquest... Exacte, perquè és que si no ens trobem amb aquests conflictes de guerra. No es respecta ni a Ucraïna. Es va matant gent parlant de que hi ha una mena de compromís de pau, però que no arriba mai, i van matant civils, i van matant els pobres nois que són els que no anirien a la guerra i que alguns se'n volen escapar i tal. I això passa també a Israel amb la pugna a Gaza. Vull dir que, en fi, a mi em preocupa molt la situació actual del món, i per això m'ha agradat sentir això sobre la dignitat. En canvi, per altra banda, l'altre dia, no vaig voler escoltar jo, però el dissabte, el col·lapse, es parlava d'una mort digna. Això sí que ho trobo totalment absurd. Per mi, l'eutanàsia és una mort indigna, no és una mort digna. En fi, però això és un altre tema que també hi hauria molt que parlar, però em va xocar una mica i no vaig voler seguir perquè a mi, quan parlen de l'eutanàsia, em posa nerviosa tota aquesta gent, perquè dius, escolta tu, no
no n'hi ha per tant, vull dir que alguns sí, que sé, i diu que se'n demana una cada dia. En fi, això ja em preocupa una mica, però alguns podrien tenir alguna mica de raó en situacions, però després surt una senyora que diu estic cansada de viure, doncs res, que em matin. Oh, escolti, això no té ni sentit ni res. Bueno, no vull parlar més, però volia incidir en això i dir que està present i que m'ha agradat el debat. I si no he vingut és perquè en fi, no estic massa fina amb les meves cames i per això he vingut ja directament per això. Moltes gràcies. Del que ha dit ella, certament sí que es pot donar que veiem una colla de programes indignes, perquè això del col·lapse de l'altre dia, o sigui, una senyora que al cap i a la fi no estava pas malament, no estava pas malament, jo més aviat la vaig veure una senyora que, a veure, diu que perd l'equilibri, tot punyeta, jo sóc molt més jove que ella i també perdo l'equilibri. Aquesta dona el que necessitava era, no sé, tenir una mica de companyia, posar-se llest. Companyia, anar a un centre cívic, fer alguna activitat. És una avorrida, perquè aquesta senyora era una dona avorrida, i clar, no li veu sentit a la vida, perquè aquí és on hi ha el problema. Era una avorrida que a més a sobre doncs la seva malaltia la incrementa més i la... per favor. Però quan veiem com el periodisme dona... Bueno, per això de la mort digna, jo he tingut un fill que se va Varela i sort d'això. Una cosa és la mort digna, Si no, què hagués fet? Això és una altra qüestió. Aquesta senyora, teòricament, van dir que no tenia cap mena de patologia com per poder... És un cas d'aquests de mort digna. Home, va haver-hi un, jo vaig sentir-lo, que li va dir ben clar, va donar a entendre que aquesta senyora no tenia una patologia suficient com per poder-la sanar o poder... No vull defensar el menys, però vull dir, patologia, sí. Hi havia una senyora que tenia ELA. He dit patologia per a... Perdona, hi havia una senyora que tenia ELA. És molt complicat. I la ELA jo l'he viscut i és horrorosa. Sí, no, però... Si no és per això, no sé com acabaria. És un tema. Que podria ser un altre tema d'un altre dia, no? Doncs bé, senzillament, gràcies a la seva tota la participació, els d'aquí i els de fora, i si tot va bé, tinc ganes, ens tornarem a trobar l'últim dilluns del mes d'abril. No, això ens ha d'anar sortint, veus? Aquí entre els que portem el film. També que si algú té idees, si surten idees, les podem anar proposant i ja en pocs dies perquè jo tinc un tema que si alguna vegada ho he proposat en alguns llocs i ha anat molt bé, no sé, que és què signes veiem d'esperança. És a dir, quan resulta que el papa Francesc, quan fa la biografia no feta per filòsofs teòlegs i tots els que ens agrada la raó, fa un llibre i diu l'esperança no defrauda, nunca. És el que he llegit, però que és fet així, en les estones que té llibres i així, m'ha tocat. I després de llegir-lo, nosaltres podríem també fer experiències de que això no defrauda. Per què? Perquè veiem molts signes d'esperança, però com que els mitjans no els posen, com que no estem en això, com que és... No interessa a ningú. Quan més provoquem depressions molt millors, dominarem més, etc. Però ser atrevits en aquest moment i ser realment relatadors de que tenim motius d'esperança, no de que jo soc optimista, no. És l'any de l'esperança. Jo ho recordo, això. És l'any de l'esperança. No ho sé, ho poso aquí. Tenim la proposta, doncs jo he tingut, ja l'haurem de concretar i doncs ja està, més val acabar-lo perquè si no